més de cop. Actualment som 16.000. Un 70% de la població de Canovelles és no nascuda al nostre país. Què significa això? Durant 38 anys de democràcia, tots els governs municipals del nostre poble són de majoria aplastant i arrasadora del PSOE. Què ha significat això? Han teixit una xarxa molt potent de control de totes les entitats associatives del nostre municipi. A partir d'aquí, dir-vos què hem fet nosaltres? Nosaltres, justament ara, en aquesta època, el mes de novembre, de fa 3 anys ens vam constituir. Quina era la nostra estratègia inicial? Anar a trucar a les portes de les entitats unionistes del nostre municipi, que són la immensa majoria. Només hi ha una honrosa excepció, que és la Comissió Sant Antoni Abat, que a més és la degana del poble. I aquests estan amb nosaltres. Però la resta de l'usos extremenys, res de res. Ho hem intentat per activa i per passiva. Impossible. Del president o del secretari no passem. Per tant, des de fa més d'1 any que l'estratègia l'hem variat. Si ells no t'obren la porta, nosaltres anirem a les seves activitats. I aquesta és l'experiència que us expliquem avui. Nosaltres el que hem fet, i després us explicaré els resultats, nosaltres el que hem fet és simplement, com a associació registrada al nostre municipi, que evidentment no rep subvenció, això està clar, podem participar de totes les activitats que s'organitzen al nostre poble i que, com us deia abans, estan teledirigides pel nostre Ajuntament. Les dues experiències, si podeu passar la diapositiva, les dues experiències que us presentem són exemples del que hem fet ara aquest estiu. Hem participat en el mercat medieval que es fa cada any per celebrar el mil·lenari del nostre municipi i després també una activitat molt potent que es fa per la Festa Major, que és una activitat solidària que se l'anomena el Begut Solidari, en la qual també hi participen totes les entitats. D'aquesta manera, què hem aconseguit? Hem aconseguit que no se'ns vegi com un virus, perquè realment l'ANC de Canovelles, i en aquesta situació poden estar moltes territorials del nostre país, algunes territorials del nostre país, som resistents. Això què significa? Que ho tenim pràcticament tot en contra. Però amb aquestes activitats i d'altres, el que hem fet és que es normalitzi la nostra presència en el teixit associatiu. I això ha fet que puguem entrar amb masses de socis importants amb les quals ja hem pogut xerrar i els resultats, i amb això acabo, no vull allargar-me gaire, què hem aconseguit? Mai, des de l'any 78, des que hi ha democràcia, el moviment sobiranista ha guanyat cap elecció, cap ni una. El 9-N vam tenir un 85% de sí-sis i el 26-TS, les CUP i Junts pel Sí van guanyar les eleccions al nostre poble. Per tant, creiem que directament gràcies, però res, humilment és una experiència que us la posem al vostre abast perquè si us convé, feu això. No truqueu la porta, no us cremeu trucant la porta, entreu per la porta del darrere i us anirà força bé. Gràcies a tots.